Gràcies per estar veient aquest programa a Canal Taronja, no només a Canal Taronja Osona, sinó també a Canal Taronja del Bages i Canal Taronja de l'Anoia. Una entrevista molt interessant, la que volem mantenir avui amb el rector de la Universitat de Vic, el senyor Jordi Muntanya. Gràcies per atendre'ns aquí al seu despatx, senyor Muntanya. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Una setmana molt intensa, no? Col·loquis Martí i Pol, i un munt d'activitats a la Universitat de Vic i molts canvis en perspectiva. Molt. La veritat, una setmana tan intensa com qualsevol altra. La veritat és que portem un ritme dur, però bueno, és el que s'ha de fer, em sembla. Aquesta entrevista, a part de veure-la als televidents de Canal Taronja, es podrà llegir també a la publicació del Bages Freqüència, però això hi ha algunes qüestions que em sembla que caldria doncs comentar perquè ens coneguin una mica més, no?, a la Universitat de Vic, i sigui una mica més conegut també el seu rector, ara que s'estan establint relacions amb la Universitat Vegenca. Doncs amb molt de gust. Rector, podria vostè explicar una mica la diferència, no? Què diferencia la Universitat de Vic i què la iguala a universitats del caire, doncs, de les metropolitanes de Barcelona, com pugui ser l'Autònoma o com pugui ser la Central? Molt bé. Mira, en el sistema universitari català hi ha 12 universitats. 7 universitats públiques, que són les 4 que hi ha a Barcelona, l'Autònoma, la Universitat de Barcelona, la Politècnica de Catalunya i la Pompeu Fabra, la de Lleida, Girona i la Rovira i Virgili a Tarragona, i després, que aquestes són universitats públiques. Aquí hauríem d'afegir la Universitat Oberta de Catalunya, que està dins de les universitats públiques, tot i que té un sistema de funcionament una mica diferent, com és lògic, perquè és una universitat online, no? I després tenim 3 universitats privades, que són la Ramon Llull, la Internacional de Catalunya i l'Abat Oliva. I tenim la Universitat de Vic. La Universitat de Vic és una universitat que dona servei públic, és a dir, estem dins del sistema de preinscripció, cosa que les privades no estan, i és de titularitat pública, en realitat, també, perquè depèn d'un patronat on el president és l'alcalde de Vic, el vicepresident dins de poc serà, actualment és el secretari d'Universitats i Recerca, i dins de poc serà també vicepresident l'alcalde de Manresa. Per tant, diríem que és titularitat en part de la Generalitat, en part d'ajuntaments. Quina diferència hi ha i quina similitud? La similitud és la que li apunto. Vull dir, estem dins del sistema de preinscripció, estem dins del sistema de beques, tot un sistema molt similar. Les diferències són, en primer lloc, la governança. El rector l'anomena el patronat d'aquesta fundació i el rector, a la seva vegada, anomena els membres del seu equip i els degans i directors dels diferents centres. El personal de la universitat, el PDI, el personal docent i investigador i el personal d'administració i serveis, no són funcionaris, cosa que amb la universitat pública la gran majoria són funcionaris. Aquí, per tant, és un sistema de gestió privada. Per tant, tenim una universitat de funció pública, vocació pública i titularitat pública, però amb gestió privada. Això té conseqüències positives i negatives. S'hauria de demanar quins beneficis hi ha i quines contrapartides. Començo per les negatives. La negativa és que el finançament de la universitat sols depèn de la Generalitat de Catalunya amb un 20% del seu pressupost, més o menys. La resta es financia via matrícula. En canvi, la universitat pública té un 80-90% de finançament públic i 20-10% de finançament via matrícula. Això representa que quan jo vaig arribar com a rector en aquesta universitat fa 3 anys, la relació entre el preu de matrícula de la Universitat de Vic i el preu de matrícula de la pública era de 5-1. Com les universitats públiques han pujat les seves taxes i nosaltres hem mantingut el preu durant 3 anys amb grans esforços, si tot sigui dit, vol dir que en aquests moments estem 2,5-1.
Aquesta és la part negativa. Quina és la part positiva? Jo diria que la part positiva és una gran flexibilitat que ens permet adaptar-se molt més ràpidament als canvis que pugui haver-hi, una gran eficiència, és a dir, això no m'ho invento, tenim els números de les universitats públiques i nosaltres produïm, si em permet dir-li amb aquesta paraula, un títol amb un cost que és el 60% del cost d'una pública. És a dir, en una pública, si fer una titulació val 100, nosaltres la fem per 60. Per què? Home, doncs perquè tenim una ràtio de professor per alumne i personal d'administració i serveis per alumne que és la meitat que la pública i, en canvi, donem un servei molt personalitzat, una gran qualitat de servei, una proximitat a l'alumne molt gran. També un altre avantatge d'això, que aquesta eficiència fa que els estudis durin menys a la Universitat de Vic, que en promig, vull dir, ja saps que un estudi de 4 anys en promig, doncs a la pública en pot durar 6 i en canvi aquí en pot durar 4 i mig. Per tant, som més eficients, és a dir, hi ha un grau d'eficiència alt. Aquesta diria és l'avantatge. Flexibilitat, proximitat a l'alumne, bon servei, amb una gran eficiència. Per tant, rector, podríem dir que existeix un mètode Universitat de Vic, no? Un mètode propi, sí, que no es dona en altres universitats. No, és únic. Vull dir, la Universitat de Vic és una universitat única amb la seva gestió. Vull dir, és un model, però que és un model que d'alguna forma es posa d'exemple a seguir en un futur. Vull dir, la comissió, es va muntar una comissió de governança de la Generalitat de Catalunya, de les universitats, i diríem el model resultant és un model bastant similar al que està funcionant ara a la Universitat de Vic. I un model que de mica en mica es va demostrant com a sostenible, perquè hem vist dades de matrícula, dades econòmiques de la Universitat de Vic, mira, que demostren que de mica en mica la universitat exactament està a l'ordre del dia en aquesta qüestió. Sí, la matrícula, anem pujant el nombre de matriculats, tenint en compte que a més estem en el moment que estem extingint els títols antics, diríem, les diplomatures i les llicenciatures antigues, que no totes les hem reemplaçat per nous graus, però el nombre d'estudiants matriculats va creixent, creix de forma molt significativa, i això és molt positiu, els alumnes que trien a la Universitat de Vic en primera opció, i això és molt, molt significatiu. Aquest any, per primera vegada, hem tancat 3 titulacions al juliol, perquè ja les teníem plenes, vull dir que no, ja no hem acceptat a ningú pel setembre, i per tant va funcionant. Això en quant a nombre d'alumnes. Amb el que fa als aspectes econòmics, tanquem cada any el pressupost sense dèficit, per tant, tanquem a zero, fent els exercicis que siguin necessaris. Fent mans i mànigues, però, no creiem aquí a Osona. Mans i mànigues, però vull dir, sense perdre qualitat, valgui a dir que tenim els salaris congelats i que l'any passat vam arribar a un acord, tota la universitat, per baixar-se el sou un 2,5%. Tot això per poder mantenir les matrícules estables, no pujar el preu de matrícula i quadrar el pressupost. Per tant, vol dir, en termes econòmics, no solament això, sinó que en aquests 3 anys hem reduït a zero un dèficit històric que hi havia i que l'endeutament de la universitat és molt baix. Vull dir, per tant, jo diria tant a nivell de compte de pèrdues i guanys, però de compte de resultats equilibrada, i en termes de balanç, doncs, del més sanejat que pot haver-hi en aquest país. Que tenint en compte en quin moment estem, crec que és molt positiu. I diu molt de la universitat. I tant. I el que és realment important, que els alumnes surten ben preparats, com es demostra posteriorment a l'hora de cercar feina i col·locació, que també tenim dades sobre això, i són molt positives. En termes d'ocupabilitat estem molt bé, però no solament això, sinó que a més estem fent moltes coses amb això. Hem creat un servei de carreres professionals, que està buscant diverses coses al mateix temps, pràctiques per alumnes, beques
de pràctiques amb alumnes, unes beques que en diem sí, perquè són beques de sí treballo i sí estudio, i al mateix temps ocupar els nostres alumnes. Per tant, tenim això. I una altra via de buscar ocupació, que aquesta és recent, però vull dir, jo crec que donarà els seus fruits, és la unitat d'emprenedoria. Que la unitat d'emprenedoria el que vol és despertar l'esperit emprenedor de l'alumne i que tingui en el cap la possibilitat de crear la seva pròpia empresa. Uh-huh. Vull dir que també és una forma de crear ocupació. I tant que sí. En relació a això, no me'n vaig del tema, al seu despatx hi veiem la senyera i hi veiem la bandera de la Comunitat Europea. Som una universitat a nivell europeu, amb totes aquestes coses que diu que hem anat incorporant i fent? Estem al nivell de les universitats europees? Sí. Però jo diria, la contesta és sí. Jo diria, mira, ja està bé que em posis aquest símil. Som una universitat... jo crec que les banderes representen una mica aquesta voluntat de la universitat. És una universitat amb molt arrelament, que vol tenir un gran arrelament en el territori, vol estar molt a prop de les empreses, de les institucions, de tot el que es mou en el territori. A més, jo ho dic molt en sèrio, vull dir, la universitat no som nosaltres, nosaltres som uns treballadors de la universitat, però la universitat és tota la nostra societat, per tant, la societat catalana, en un sentit bastant ampli, i, evidentment, tota aquesta societat de la Catalunya central, o com li vull dir, no? Per tant, estem molt arrelats i volem estar-ho molt més, vull dir, fem esforços grans amb això. Però al mateix temps tenim una vocació internacional. I això es demostra de moltes maneres. Hem augmentat, tenim una cosa que se'n diu el campus internacional de la Universitat de Vic. Hem augmentat de forma exponencial els alumnes, la mobilitat dels alumnes i dels professors. Tenim en aquests moments, i ho dic una mica de memòria, però probablement al voltant d'un 8% del nostre alumnat que són estudiants estrangers de llarga durada, vull dir, és a dir, que fan tot el grau, això és molt, ens hem compromès amb que amb els nostres alumnes surtin a l'acabar les seves carreres corresponents, surtin amb un nivell B2 d'anglès, vull dir que és més del que es fa ara a la universitat pública. Estem desenvolupant tota una sèrie de programes internacionals. L'any passat vam fer un màster amb dades òmiques internacional, que aquest any repetim, hi ha molta més gent. Tenim també un màster en pedagogia Montessori, on vam tenir alumnes d'Estats Units, de Rússia, d'Anglaterra. Vull dir, és aquesta voluntat clara, que ja veurà que amb el temps es manifestaran moltes coses. Manifestarà perquè encara no ho tenim. Per exemple, que tota la informació que donem, i estem treballant amb la web ara, vull dir que ara no es pot veure del tot, serà quatrilingüe. És a dir, català, espanyol, anglès i francès. Perquè tenim una àrea important de... Hem creat tota una unitat per fer l'adaptació dels estudiants estrangers aquí, tant a la universitat com a la ciutat. Aquest any, ja altres anys ja vam estar a fires fora, però aquest any fem una acció molt contundent i molt forta a Xina i a Llatinoamèrica. Pertanyem, des dels últims 3 anys, a la European University Association, a la International Association of Universities, hi ha un munt més d'organitzacions i estem molt presents en això. Per tant, voluntat que des del coneixement profund i poder ajudar al desenvolupament local, anar cap a l'internacional. És a dir, no és incompatible, al revés. Vull dir, crec que tota aquesta internacionalització millorarà. Va paral·lela a la investigació, aquesta voluntat de ser una universitat internacional. Estem en projectes que ens permetin continuar investigant des de la Universitat de Vic i lligats amb altres projectes d'universitats de l'estranger? Sí. Parlo primer dels lligams amb universitats estrangeres.
un dels temes que estem treballant molt ara, i després passo a la recerca, però que és més immediat, estem treballant per fer dobles graus en universitats estrangeres. Tenim un acord que l'hem treballat ja molt, molt ferm amb la Universitat Pontifícia del Paraná, a Brasil, que és, Paraná és l'estat més que té un desenvolupament industrial més gran de Brasil, i que la capital, Curitiba, té unes, vull dir, la pròpia universitat és molt, té alguns elements similars a nosaltres, multiplicats, perquè tot allò d'allà és molt més gran. No? Amb aquests ja estem treballant amb dobles graus, estem treballant també per un doble grau amb una universitat de Finlàndia, estem treballant amb un doble grau amb una universitat alemana, vull dir que potenciarem molt aquest tema dels dobles graus. El tema de la recerca. El tema de la recerca, per una universitat que té un finançament com el nostre, és complicat. És a dir, els recursos que tenim són escassos. Què hem fet? Però no volem renunciar a la recerca. Volem potenciar-la. Potenciar-la i ser forts en recerca. Per això ens obliga a que realment ens centrem en uns nuclis molt, molt concrets. I aquests són tot el tema de salut i benestar social. Amb això som bons a la universitat i, a més, el territori és bo. Vull dir, si ens n'anem fins a Manresa, Olot, ja, tot això, si agaféssim això, Olot, Capdavano, els hospitals d'aquí, aquí tenim una àrea potent amb tot això. Per tant, aquí tenim el centre, hem creat el Centre d'Estudis Sanitaris i Socials, que té diverses càtedres associades, entre elles una càtedra de cures pal·liatives que és força potent. Integrem ara una càtedra de TIC Salut, és a dir, tota l'àrea de tecnologies d'informació i comunicació aplicada al món de la salut. Incorporarem d'aquí poc, que aquesta estarà incorporada a la Politècnica, a la càtedra del SIDA, que dirigeix el doctor Ventura Clotet, la de cures pal·liatives la dirigeix el doctor Xavier Gómez Batista, la de TIC Salut la dirigeix el doctor Francesc García Cuyàs, incorporem una càtedra de l'aigua, perdó, aquesta seria una. La segona àrea de recerca on podem ser forts seria l'àrea de, diríem, de medi ambient. Molt bé. Amb això estem treballant. Tenim un SART medioambiental, que per cert tindrem nou director d'aquí pocs dies. Per tant, tot el tema de medi ambient, que això aniria també una mica lligat a l'Institut d'Economia Verda, i tot aquest tipus de qüestions que també tenim expertesa dins de la universitat, tenim un entorn molt necessitat d'aquest tipus de coses i que tenim molts lligams. Tenim una càtedra de l'aigua que tenim conjuntament amb l'Ajuntament de Sant Hilari de Sacalm, i ho fem conjuntament amb la Universitat de Girona. Tenim, incorporarem aquí, en aquest àmbit, el tema de la càtedra del SIDA, perquè té alguna cosa a veure amb els estudis que fem amb això. Vull dir, estem treballant molt, molt activament amb ACBAR i amb Aqualogy. Per tant, aquesta àrea és una altra àrea de desenvolupament futur important. I després, una altra àrea que ja teníem una certa potència, que seria tot el tema d'educació, territori, tot això lligat amb això, que també tenim un potencial important. I per últim, voldríem desenvolupar més dues àrees. Perdó, m'he deixat amb el tema de medi ambient, també estem treballant molt amb el centre forestal, el Centre Tecnològic Forestal de Solsona. De Solsona. Aquests estem treballant també molt, dins de poc serà un centre vinculat a nosaltres. Vull dir que aquí tenim molt, molt treball a fer. Per no deixar estem de banda el sector agroalimentari, en el que també estem treballant moltíssim. Exactament, vull dir, el sector agroalimentari és molt nostre, tenim titulacions en aquest aspecte i tal. Amb el que em deia, en aquests moments estem treballant amb 5 projectes europeus. Acabem o estem a punt de contractar a una doctora que ve d'Anglaterra, perquè, i això és una iniciativa molt bona, perquè està ara parcialment finançada per un grup d'empresaris de la zona,
perquè vingui aquí i fer un nucli de recerca sobre innovació i emprenedoria, també al voltant de la nostra unitat d'emprenedoria i al voltant de Creacció, que és una societat. En fi, vull dir que tenim milions de projectes, però ho estem focalitzant molt. Vull dir, aleshores, això, insisteixo, amb un gran esforç, perquè ho fem, a part dels projectes europeus, com sap, els projectes espanyols, vull dir, han baixat molt la seva assignació. O sigui, ho fem amb dificultats de finançament, però no deixarem de fer-ho. I tant que no. Escolta, si s'hem d'apretar més, doncs apretem. Rector, situem-nos. Vic, una ciutat d'uns 40.000 habitants, amb aquest pols d'atracció tan gran que és la Universitat de Vic, i un Manresa que en deu tenir uns 70-75.000, també amb un projecte universitari com és la FUP, no? Estem, diguem-nos, festejant o casant-nos, no sé com ho diria vostè. Com veu el futur d'aquesta implicació, no?, entre els dos organismes? Jo diria ara estem més que festejant. Vull dir, estem més, promesos. Ja estem promesos. Estem promesos, ja tenim un anell. A falta de que signi l'acord definitiu de federació, però ja estem. Home, jo crec que amb això guanyem molt. Guanyem. Guanyem amb massa crítica. Vull dir, és a dir, passem de ser una universitat... la FUP deu tenir uns 2.000 alumnes, per fer nombres rodons, i nosaltres en tenim els 600 o així. La suma de tots dos ja ens situa a prop dels 8.000 alumnes, vol dir que dins de les universitats territorials tenim pes. Per tant, guanyem pes. Això, si vol que li digui la veritat, no és gaire rellevant. Per mi el que és rellevant és que, un, ens permetrà, millorar l'oferta acadèmica. És a dir, procurarem no fer-se la competència, sinó complementant-se, ens permetrà fer més coses junts, i després que també ens dona una visió, ens situa en un territori més ample. Sí, jo crec que ho ha apuntat molt bé quan diu... 40.000 habitants per un cantó, 70.000 per un altre, vol dir que ens situem en un àrea amb molts més habitants i, a més, amb un potencial d'atracció molt més gran. Per tant, jo crec que en aquest sentit és molt beneficiós. Si vol que li digui la meva impressió del que estem fent ara, vull dir, tenim un munt d'equips treballant junts, jo crec que estan entusiasmats, de veritat. És un bon projecte, és un bon projecte. És molt bon projecte, la gent està contenta. Crec que, a més, estem donant una imatge cap en fora molt positiva i jo crec que això ens beneficia a tots. Vull dir, allò que, aquesta paraula tan sobadeta que són les sinergies, en traurem. Vull dir, la suma de tots dos serà més de... no serà 2 + 2 = 4, sinó que serà 6 o 7. Soc optimista en aquest sentit. A part, podrem aprofitar una mica, cada territori té unes particularitats. Nosaltres tenim el Reacciona, ells tenen el Centre Tecnològic, per exemple, no? Clar, podrem clar. Aprofitar, a més, els recursos de cadascuna de les comarques per continuar investigant, millorar l'oferta universitària... Exactament. Vull dir, per exemple, ja que ho menciona, doncs, ja hem estat treballant una mica per veure possibilitats de treball conjunt amb el Centre Tecnològic de Manresa. Clar, tot això ens dona... Vull dir, el que tenim nosaltres i el que tenim... Bueno, ara he de dir nosaltres tots plegats. Sí, sí. El que hi ha aquí i el que hi ha allà ens afavoreix molt a tots. Vostè sap, rector, de les reivindicacions territorials que hi va haver en el seu dia, de les comarques centrals, de qui havia de tenir la capitalitat... Fa certa gràcia, no?, que en el tema universitari com quedarà una mica com diluït, no?, tot això. No té tanta importància, inclús, el nom que se li vol donar a la universitat. És un nom complet, mixta, sí. Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, no? A veure, jo diria... Crec que demostra una cosa... que la vaig viure, si em permet, quan vaig ser president de la xarxa Vives d'Universitats. Xarxa Vives, com vostè sap, és l'agrupació de 21 universitats que tenen en comú la parla catalana. Parla catalana. Per tant, tenim universitats de València, de les Illes Balears, la d'Andorra, totes les catalanes,
Perpinyà i la de Sàsser a l'Alguer. Sap que vam signar un acord amb l'Institut d'Estudis Catalans i un acord amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua? Oi que semblava impossible? I tant. Pues no, és possible. Per què? Perquè crec que la universitat està i ha d'estar per sobre, i que se mantengui bé, no vull dir que som superiors a res, no ho som, no. Però que ha d'estar per un nivell superior a determinades coses. Que ha de prescindir de determinades coses. Sí, i que podem fer lligams per sobre molt més grans. No? Jo crec que, i a més, jo crec que en aquest moment la universitat és de les institucions socials més ben valorades. Per tant, això ens permet fer aquest tipus de coses. Vull dir, estem, i que se mantengui bé, quan dic que estem per sobre no vull dir que som superiors, no vull dir això, vull dir que ens podem saltar moltes coses. I una d'aquestes és aquestes pors i aquestes reivindicacions que a vegades, que s'ha demostrat, a més, en el nostre cas, que a la gent no li interessen altres coses que no aquesta. Per tant, vostè quins diria que són els beneficis, no?, que obtenen les dues institucions, les dues universitats, i sobretot que obtenen també els alumnes, que al cap i a la fi sempre són, penso jo, els que se'n van amb el coneixement i els que empenyaran, no?, el dia de demà. Els beneficis ja l'he apuntat una mica, sí, vull dir, el tamany, coordinació docent, amb un futur doncs, traspàs fins i tot de docents, per tant, més flexibilitat, que professors d'allà puguin venir a fer el doctorat aquí, començar a desenvolupar temes de recerca que ara no es fan a Manresa, etc. Vull dir, per tant, jo diria beneficis claríssim. Pels alumnes que em pregunta, home, seran els alumnes d'una universitat que serà més gran, més potent, més internacional i amb més imatge, probablement. Per tant, jo crec que aquí guanyem tots. I guanya tothom. No puc deixar de preguntar-li per la futura Facultat de Medicina. És una de les grans il·lusions, suposo, tant a Vic com a Manresa, no? Tenir una Facultat de Medicina, vostè parlava abans de la investigació i el treball que està fent en cures pal·liatives a la Universitat de Vic, va lligat una mica al treball que fa la ciutat, que és líder mundial, no?, en aquest tema. Estem molt il·lusionats a Vic i segur que a Manresa també, sí, amb aquesta possibilitat que comença a ser una realitat. No? Aquesta facultat probablement seria la primera gran cosa feta conjuntament. Exacte. De fet, en l'equip de treball hi participa ja la FUT de Manresa. Per tant, vull dir, això pot ser el primer gran tema fet conjuntament. Com s'estructuraria? Com ho han pensat, això, rector? Encara no... A veure, li explico exactament en quin moment estem. Tenim un equip de treball amb el que hem dissenyat un primer pla d'estudis. Diríem, hem caracteritzat quin tipus d'universitat, quin tipus de facultat ha de ser. Vol dir, serà una facultat internacional des del començament, per tant, amb col·laboració ja amb universitats estrangeres. De fet, el doctor Arimany, que és un dels impulsors del projecte, va estar a Israel la setmana passada. Sí. Jo probablement aniré amb l'equip del president i tancaré ja alguns acords allà. Per tant, internacional. Hem de buscar-li una orientació molt específica que probablement aniria al voltant d'aquest tipus de coses, cures pal·liatives, medicina comunitària, vull dir, aquest tipus, buscar-li aquestes... Estem treballant amb això, en conseqüència treballem amb el pla d'estudis. Hem estudiat molt clarament quina és la demanda d'estudiants i quina serà la demanda de metges en un futur, i hem fet un esbós de pla de negoci que ja ens dona idees de que això és viable. Per tant, és viable perquè tindríem alumnes, és viable perquè tindríem demanda de metges quan aquests alumnes sortissin al mercat. Estem buscant aquest encaix. Què ens queda per fer? Home, ens queda per fer molt. En primer lloc, hi tenim un primer acord d'universitats aquí a Catalunya, de la Secretaria d'Universitats i Recerca, que ens permet avançar en el projecte. Què ens queda?
home, ens queda una cosa bastant important, que ens autoritzi, i això ens han d'autoritzar de moment a Madrid. Per tant, hem d'anar a Madrid, convèncer el senyor Bert i convèncer el col·lectiu de metges de que és factible i desitjable i positiu que hi hagi una nova facultat de medicina aquí. Aleshores, a partir d'això queden moltes coses, vull dir, com realment finançarem el projecte, com es farà, quina estructura tindrà. Tot això tenim idees, tenim esbossos, però que encara queda. Que hi ha molta feina per davant, no? Hi ha molta feina per davant. Però molta il·lusió també. Molta il·lusió. Jo amb aquest projecte realment els he vist molt il·lusionats. És que és un projecte que jo diria ens situa ja en un altre nivell i ens obliga a moltes coses. Moltíssim. Ens obliga. Molta responsabilitat, Mira, ens obliga per una part la responsabilitat de que això surti. I un cop surti, que surti bé. Però això ens obliga a adaptar també les facultats de Ciències de la Salut. Vol dir que això implica a la FUP els estudis d'enfermeria, de fisio, etcètera, vull dir que tenim... Sí, a Manresa també tenen estudis relacionats. Per això, vull dir que aleshores ja parlo de tots els nostres estudis que tenim en comú. Això ja estem fent, per això, alguns camins... Hi ha una cosa, permeti'm que ara me'n vaig amb un tema, però torno aquí. Hi ha un avantatge significativa de la nostra universitat, i ara parlo ja de tot el conjunt, que és la transversalitat. Vull dir, per la dimensió que tenim, per la flexibilitat, treballem, és molt fàcil que gent d'empresa treballi amb salut o, en el nostre cas, amb la Politècnica. Sí. Aleshores, la Politècnica estem treballant ja en bastants temes relacionats amb biologia, però tenim una rama de biociències, i estem preparant un grau en enginyeria biomèdica. Clar, això seria un reforç, però ja tenim expertise a dintre. Per tant, això seria un reforç també de la Facultat de Medicina. Això ens obliga a la Facultat de Medicina a reforçar més segons quins àmbits de recerca no es pot tenir. D'aquí tot aquest esforç que estem fent ara amb les càtedres. Però això són embrions. Però clar, tot això ha de créixer. Vull dir, una Facultat de Medicina necessita un bon servei assistencial, però jo et diria amb l'Altaia, amb els hospitals d'aquí, etc. Jo crec que podem cobrir l'àmbit assistencial bastant bé, un bon professorat docent, que jo crec que també el tenim, i un àmbit de recerca. I aquí és on haurem de treballar una mica més. Però és un repte, però jo crec que beneficia a totes les altres facultats i unitats que tinguem. No? Beneficia tota la societat en conjunt, perquè és evident que si arribem a tenir aquesta facultat, els nostres hospitals i els nostres centres, tant d'una comarca com de l'altra, que estan molt a l'ordre del dia, però encara hauran d'estar-ho més, l'esforç serà comú, exactament, serà una mica de tothom. Exactament. Sap que estem treballant, està en ple procés administratiu, el fer l'Hospital General de Vic i el de Santa Creu, hospitals universitaris. Vull dir, per tant, Ja anem fent coses, no? Ja anem fent coses que van totes alineades amb aquest. Amb aquest. Esperem que Madrid ens vegin amb bons ulls, rector. Home, hi ha una realitat. De cada 7 alumnes que volen fer medicina, n'entra un. Solament a Madrid hi han com 800 places de medicina privades. A Barcelona tenim les 80 que entren cada any a la UIC. No? I una altra realitat és que necessitem metges. I necessitem metges. Portant metges estrangers aquí. Clar, per tant... I ara s'està produint un tema interessant, perquè això hem fet estudis demogràfics amb el Col·legi de Metges, el doctor Marc... Els estudis que s'estan fent. Tenim estudis demogràfics. El doctor Marc Soler, del Col·legi de Metges, ha fet uns estudis força interessants on es veu que en els propers anys es produeixen dues coses. Jubilacions. La massa mèdica actualment la piràmide d'edat és bastant així. I a més s'està produint una cosa que és conseqüència, en part de la crisi i en part del creixement de països llatinoamericans, que hi ha molts metges llatinoamericans
que tornen repatriats a casa seva, perquè hi ha demanda. Perquè hi ha demanda, i per tant hi ha una forta demanda de metges. Per tant, jo diria que aquests metges que formem aquí